A Airbag us presentem el següent carrilló de 18 campanes, amb enllumenat LED, com es pot veure aquí. Totes les campanes estan afinades per dintre i porten dintre un electromartell, que és la que fa tocar les diferents campanes i les diferents notes, perquè cada campana és una nota. Aquest carrilló va incorporat moltes vegades amb un teclat que es pot tocar perquè sonin les diferents campanes, com a la vegada pot anar amb un equip automàtic que pot ser molt fàcilment programat perquè et sonin les diferents cançons. En aquest cas, per exemple, acabem de fer sonar l'himne valencià, però també podríem fer sonar, per exemple, el cant dels ocells. Podem veure diferents tipus d'instal·lacions que l'empresa Hermec ha fet.